sol, sense esperar l'ajut de ningú. Temps de tenebres, sense una llum, desitjant la fi d'aquest patir. Buscant a dins meu força i valor per poder sortir d'aquest forat. Ja va sent hora de girar la roda. Sempre ho hem fet així, ens va bé, no? Si és llibertat, fem el que ens sembla, no? Lliures com l'alè del vent, com deia la cançó. Moltes vegades els grups de música metal es queixen de que surten poc per les ràdios. Sí. És un tipus de música que és molt millor de sentir-la en directe, ara, com per exemple hem fet avui aquí, als matins, en concerts, es viu, se sent molt més de la vora. Això passa amb tot tipus de música, però amb el metal especialment? Jo crec que el metal es pot escoltar tot arreu. I el que passa és que és el que deies tu, que costa molt de fora d'un concert. Jo, és que això és com una mena de censura, no? Vull dir, hi ha una mena de música... Hi ha censura amb la música metal a les ràdios i als mitjans? Jo crec que sí. Tu creus que sí? Jo crec que hi ha una censura i provocada per segons quines empreses que els interessa que surtin altres tipus perquè són els que porten ells o grups o... Jo no sé. Doncs per què? Per interessos empresarials, tu creus? Jo crec que sí. Fins i tot perquè sembla que el metal està mal vist. Però per què? No ven? Per què? Perquè justament és un moment... No sé, de vendre sí que ven. Ah, per això et dic, perquè ven. I perquè, a més, estem en un moment en què semblaria que la música metal ha d'atraure molta gent. El metal atrau moltíssima gent. Per això t'ho dic. I, a més, són gent
molt fidel i molt agraïda i que et segueixin a tot arreu. El que passa que això, doncs, ja diguem que hi ha uns estereotips acceptats que perquè doncs, és que són molt melanuts, que són mal vestits, van bruts, van no sé què, fan una música que tots són crits, això són els tòpics, no? Que després veus grups jo què sé, hi ha grups, ara per exemple hi ha la vertent aquesta del metal nòrdic, sí. Són gent educadíssima amb un nivell musical espectacular. A més que té que veure el, tal com vagis vestit o el no, grup però que portis de dins. És el que ens hem sentit. Us heu sentit això? Jo fins i tot m'he sentit una vegada que van a un concert, allò que no saps on t'has, escolta, me podries dir cap on per anar a agafar la carretera i quedar-me així amb el dit, perquè me'n vaig estic i ja han sortit volant. Ja no, ningú et va fer cas. No, perquè, no sé, veus amb el cabell llarg així i ja, no sé, la gent potser es pren una imatge que no està massa ben vista o els hi fa por, o ja. No sé. Bé, doncs queda feta la reivindicació, per cert, exacte. Del Sang Traït, suposo que també arrossegueu molt de públic. Esperem que sí. Clar. Amb amics en teníem moltíssims, sí. I encara en tenim moltíssims. Està clar. I el que estem veient, bueno, per les xarxes estem veient que hi ha moltíssima gent que està encantada que torneu. Seguint. I per cert, quan us podrem escoltar en directe, més enllà d'avui aquí als matins de TV3, teniu alguna gira prevista, algun concert de cara a poder bueno, explicar als ara, el més proper és a Mataró el dia 25, uh-huh. A la Sala d'Uva. 25 d'octubre, eh? 25, sí. Aquest, divendres. I bueno, aviam, el que no volem fer... Narinant, que es diu. Narinant. D'acord. El que no volem fer és matxacar-nos perquè tampoc no perquè tenim l'edat per... A més, hi ha un esforç i aquí es necessita molta energia per sí. Mantenir el ritme d'aquesta sí. Música que feu vosaltres. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Escolta, moltes gràcies per haver vingut avui als matins a TV3. I abans l'Ariana, quan em donava pas, em deia avui viurem una situació molt especial. Això, Quim, no t'ho esperaves, no. Eh? És molt maco, eh? Saps què és, no? Sí. És un cangur. Cangur. És l'únic, és el Roger. Sí. I ell és el Jordi. Aquest és l'únic cangur domèstic que hi ha a tot l'estat. Sí. El té en Jordi, han vingut des de Lleida. Mossega? No, no mossega. No mossega, doncs escolta, bo. Ara...